Este és el riu Baca. Tots el coneixeu. Passa just al costat del poble. I quan plou, passa pel poble. L'any 1996, les pluges desborden el riu i inunden tota la part baixa del poble amb els efectes que ningú ha oblidat. Més de 3.000 persones queden afectades directament per la inundació. L'any 2002, l'Ajuntament de Tavernes aprova el Pla Parcial del Vergeret en plena zona d'afecció del riu, sense tindre els permisos tècnics necessaris. Ningú li fa cas al savi refraner valencià que sempre ens ha dit «a la vora del riu no faces niu». L'any 2007 torna a ploure amb ganes. El riu torna a desbordar-se. Més de 650 xiquets es queden sense escola perquè el fang ha entrat al pavelló infantil del col·legi Alfandec. El camp municipal d'esports i el del Vergeret queden impracticables. Any 2011. L'administració Zapatero aprova el pla de canalització del riu Baca i licita l'obra. Un any després, l'executiu de Rajoy paralitza l'obra en no considerar-la urgent ni necessària. L'any 2014, el Tribunal Suprem ratifica la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana on es declaren il·legals les obres realitzades al Vergeret. Any 2014. Després de 3 anys de contenció de les despeses i d'amortitzar el deute que els governs anteriors havien deixat, l'Ajuntament té superàvit. No només en té, sinó que en té suficient per poder finançar les obres del necessari mur de contenció. Els socialistes, membres del govern, ho duen als pressupostos 2015. L'alcalde diu això. Vots a favor de l'esmena. Abstencions? Vots en contra? Es rebutja l'esmena? I trenca el pacte de govern. Actualment, Tavernes podria solucionar el seu problema amb les inundacions. Només la voluntat política de l'alcalde ho ha impedit. Els socialistes de Tavernes ens comprometem a continuar treballant en la canalització del riu i la construcció del mur. Executarem aquesta obra des del mateix moment que accedim a l'alcaldia. Volem construir el futur.